Us presentaré cada un dels ponents. Començarem amb la Soledad Bravo, que és la gerent de Turisme de la Diputació de Barcelona, com us he dit. Porta més de 14 anys dedicada a les polítiques públiques a la Diputació, tot i que el sector del turisme t'hi has incorporat més recentment i en aquesta situació singular i difícil. Però la seva formació i vocació està orientada plenament al servei públic i sempre treballant en la gestió de projectes amb impacte a la ciutadania i al territori. El senyor Daniel Braser el deveu conèixer perquè fa 21 anys que ets president de la FIA. Sí? Molt bé. Barceloní de naixement, gironí d'adopció. Molt bé, advocat en exercici, grau en ADE tecnològic, gerent de la federació, com hem dit, i una federació que està formada per 46 associacions, gremis i col·lectius, des de Girona fins a la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. I ens acompanya també el senyor Christoph Tesmar, que nascut a Heidelberg, va iniciar la seva carrera professional a la indústria farmacèutica, amb la qual va arribar a Barcelona l'any 1990 i 9 anys després es va incorporar a Sanofi Aventis Espanya com a director de congressos, sent responsable de l'organització i coordinació de tots els esdeveniments de la companyia. Però des del març del 2012 és el director del Barcelona Convention Bureau i des d'abril del 2019, també una data, és el president del capítol ibèric d'Elica. Començarem doncs, amb la Soledat, perquè el que volem és veure una mica quin és el grau de transformació que ha suposat la crisi i com ens ha canviat la manera, tot el cercle, des de com ens plantegem un viatge, des de què oferim i de com oferim, i ens agradaria tractar-ho d'una manera positiva, mirar endavant, intentar donar enclaus per veure cap a on hem de caminar i cap a on hem d'anar. Llavors, Soledat, jo el que volia comentar primer per situar-nos és com a gerent de turisme de la Diputació, quines són la vostra visió, quin creus que és el camí en el qual heu de vosaltres treballar i impulsar. Hola, bon dia, moltes gràcies. Primer de tot, disculpeu perquè el que no m'acompanya avui és la salut, però bueno, eso que dicen que la fuerza t'acompanye, pues, mira, efectivament, jo crec que estem en un moment, en una situació de crisi a nivell mundial. L'afectació en el sector del turístic ha estat realment una forta colpejada, sobretot en termes del que és l'ocupació i la disminució de l'aportació del sector turístic al PIB global i nacional. Si repassem algunes dades, en el 2020 hem tingut una caiguda del 71% dels visitants respecte al 2019. En termes d'ocupació tant d'assalariats com d'autònoms, a les comarques de la província de Barcelona han tingut una davallada entre el 10 i el 15%. El 2020 teníem un grau d'obertura dels establiments turístics del 54% i encara a l'estiu del 2021 un 13% d'establiments turístics estaven tancats. Per tant, és una situació que realment ha afectat moltíssim el sector del turisme i que d'alguna manera ens ha fet mirar-nos en el mirall i replantejar-nos com estem fent i com estem treballant. Jo puc dir des de la Diputació de Barcelona que realment s'han mostrat 3 coses bàsiques. Una, que tenim un sistema sòlid, és a dir, tenim un projecte consolidat de suport al territori i al sector privat, tenim una xarxa territorial en la que oferim recursos tècnics, recursos econòmics per la creació i la millora del producte turístic i la millora de la competitivitat del sector. Hem treballat amb la línia amb la sostenibilitat, que ja ho explicarem més endavant, amb el tema de la certificació Biosphere. Treballem amb el cercle de turisme amb totes les empreses i és la manera que tenim d'apropar-nos al sector privat i, com no, tenim tota una línia també de treball en el coneixement a través del Lab Turisme i de l'Observatori de Turisme de Barcelona, que és fonamental per poder establir les línies de treball i les línies estratègiques. D'altra banda, hem tingut la capacitat d'adaptació, que crec que totes les empreses que hem viscut i les institucions que hem viscut aquesta pandèmia hem necessitat tenir aquesta capacitat d'adaptació. En el moment que vam tenir la pandèmia vam tirar endavant l'estratègia 0, amb la idea de tenir una estratègia de promoció de màrqueting més àgil i més adaptada als nous canvis dels mercats, apropar-nos molt al client de proximitat, que és en tot cas també el client més fidel, i d'altra banda prioritzar totes aquelles accions que ens permetessin tenir un retorn més a curt termini. Això ha estat fonamental i treballar tota la part de comunicació, de promoció, de posicionament, però també de comercialització del producte. I d'altra banda, com també s'ha dit,
les crisis són un repte i són una oportunitat i per tant ens han permès reinventar-nos, ens ha permès veure també que estem tenint un turista que està apostant pel turisme de proximitat, la ciutadania està mostrant un interès per anar a conèixer allò que té més a prop i per tant aquí tenim un repte i una oportunitat de poder oferir, de potenciar sobretot tot el patrimoni històric, cultural, paisatgístic, gastronòmic del nostre territori. Doncs jo crec que les línies de futur que ens enfocarem a partir d'ara és, tenint en compte aquest repte i aquestes oportunitats, a millorar la competitivitat del sector, continuar donant suport al sector privat i tots els ens comarcals i fer-ho des de la sostenibilitat, amb tot el projecte que ja desenvolupem, però també amb l'oportunitat que ens brindaran i que ens brinden els fons europeus, també tota la vessant del treball en la sostenibilitat, em refereixo també a la sostenibilitat ambiental, territorial i econòmica, en les tres vessants, tot el treball que hem de fer amb la digitalització, com bé apuntava l'Alberto Martínez de Cambra, aquí tenim un camí molt ampli per recórrer i sobretot en el sentit de generar un equilibri territorial per donar les mateixes oportunitats a totes les empreses del territori. I per últim, i jo crec que molt important, continuar en la línia del coneixement i de la informació aplicada en el sector, però també molt important treballar, i això jo crec que amb el Daniel ja ho parlarem també, tota la vessant de la professionalitat i el talent del sector. O sigui, necessitem que hi hagi un reconeixement de la professió, que hi hagi un reconeixement del prestigi que té aquesta professió per realment situar la indústria del turisme com a un motor de la nostra economia i de la nostra societat. Seguint el fil del que comentava el senyor Martínez de la Cambra, que tu també has citat, que parlava de tots aquests programes, aquestes convocatòries, la Diputació de Barcelona, en quins projectes del Next Generation, ara que s'obre aquesta oportunitat, heu presentat en què es puguin beneficiar les empreses del sector i del territori? Doncs bé, en la convocatòria extraordinària dels plans de sostenibilitat turística en destinacions, que estan dins del, com bé dius, en el marc del Next Generation, del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència Espanya Puede, hem presentat 2 projectes aquest 2021, però són 3 anualitats fins al 23. Hem presentat un projecte que està vinculat als espais naturals, es diu Barcelona Espais Naturals, i és un projecte que neix d'alguna manera de l'evidència que ens deixa la pandèmia, de l'interès del visitant de fer ús d'aquests espais naturals. Quan s'aixequen les restriccions i les limitacions perimetrals, comença a haver-hi una massiva visita en aquests espais naturals i per tant es produeix una massificació, cosa que ens dona a entendre que necessitem una regulació i una planificació d'aquests espais. És un projecte que compartim amb l'àrea d'espais naturals. La idea és, o l'objectiu és, generar un turisme sostenible i responsable, fent que siguin més accessibles i que sigui de qualitat l'accés a aquests espais naturals, tot motivant d'alguna manera o estimulant un model d'ecoturisme que ens permeti atraure un turista responsable, perquè serà el tractor d'aquesta economia sostenible local que pot tenir l'impacte en el territori. És un projecte de 9,4 milions d'euros i abarca 13 espais naturals i 2 parcs de la xarxa de parcs naturals 2000. És un projecte que jo crec que pot tenir molta tirada, però hem d'acabar de veure perquè com saps encara estan en l'avaluació. I l'altre projecte que hem presentat és el de Vies Blaves. En aquesta convocatòria hem presentat una part del que seria el projecte més global. És un projecte que té com l'objectiu de reconèixer el valor cultural, natural del nostre territori al voltant del parc fluvial més important de la província de Barcelona, amb la idea de crear i adequar itineraris transitables per la pràctica del cicloturisme i del senderisme que van des del riu Llobregat, Anoia i Cardener. El projecte en si abarca 59 municipis, 7 comarques, 13... Exacte. Però en el projecte que hem presentat aquest any, en aquesta convocatòria, ens hem centrat en la fase de l'Anoia, que són 5 municipis des de Jorba fins a la Pobla de Claramunt. En aquest cas és un projecte de 4,5 milions d'euros, també l'impulsem en col·laboració amb l'àrea d'infraestructures i és un projecte que ens agradaria poder presentar en futures convocatòries per poder acabar de completar
el que seria, sí, tot el projecte en si. Una última pregunta, Soler, i és que el màrqueting de les destinacions cada cop és més important, inclús més que la promoció en si, no? Una mica ens podries parlar de com funciona i quina és l'aspiració de la col·laboració de vosaltres amb altres institucions, com pot ser l'Agència Catalana de Turisme o Turisme de Barcelona, que es poden crear unes sinergies que poden ser interessants. Com es treballa en aquest sentit? Sí, és fonamental. Jo crec que tots els que viuen al sector del turisme estaran d'acord amb mi que un sector tan complex i tan multidimensional com el turisme necessita de la participació, de la col·laboració amb diferents agents, no? I en el fons la destinació Barcelona forma part d'un tot i en aquest sentit la col·laboració amb altres institucions doncs, és un win-win, no? Amb Turisme de Barcelona treballem estretament i ens permet d'alguna manera doncs, posicionar la nostra destinació a nivell internacional arreu del món i per Barcelona també els dona l'oportunitat d'oferir en la seva experiència turística doncs, un ventall més ampli des de l'enoturisme, el cicloturisme, els càmpings, el turisme rural i un llarg etcètera. Amb el Convention Bureau, ja ho explicarà el Christoph, ja portem 4 anys treballant colze a colze i ens ha permès doncs, compartir recursos, compartir accions i posar i coordinar els equips amb l'objectiu comú de potenciar el turisme de mais i a més portar-ho al territori perquè empreses es puguin beneficiar i perquè les empreses puguin també treballar en aquest sector. I amb l'Agència Catalana de Turisme de la Generalitat de Catalunya treballem també, ens permet apropar-nos a altres diputacions, a altres patronats amb els que col·laborar també estretament per fer més efectives les nostres accions. Per tant, creiem que és fonamental aquesta acció de col·laboració público-pública que en el fons reverteix en el benefici de les nostres empreses, a les que aprofito també d'agrair la seva confiança en el cercle. Jo crec que a més també tots els projectes que estem desenvolupant a nivell europeu tenen un benefici directe en el moment que estem millorant en equipaments, estem millorant en mobilitat, estem també generant ocupació i per tant també tot això pot ser un benefici directe per les empreses que també estigueu invertint en sostenibilitat. Passem doncs al sector empreses. Com a gerent de la FIRT, veniu d'un any i mig més dur, la crisi més dura que ha tingut que afrontar el sector. Em comentaves i s'ha vist en aquest temps que la federació ha crescut. Quines han estat les principals necessitats o què heu hagut de donar resposta més urgent dins de la situació que heu passat? Informació. El tema principal ha estat la informació. Hi havia tal desgavell i tanta informació de cop que a l'empresari, és a dir, el responsable, el titular d'una cafeteria, d'un bar, d'un restaurant, rebia molts inputs a través de premsa, diferents versions, interpretació. Llavors, des de la federació el que hem fet ha sigut interpretar tota aquella normativa que cada dia ens anava arribant i era nova, que cavalcava sobre l'anterior, havies d'anar actualitzant constantment i fer una tasca pedagògica. O sigui, una de les màximes que m'ha ensenyat el sector és que fins que no està publicat el DOC o el BOE, no existeix. Hi ha masses PowerPoints, masses projectes, però fins que no està en el paper i està publicat, això no arriba. I a partir de llavors ha sigut la tasca de desenvolupar-ho i escalar-ho perquè s'entengui, perquè no tothom està basat a un llenguatge jurídic o un llenguatge de guerra, que és el que ens hem trobat amb la pandèmia, i hem tingut que adaptar-ho perquè tothom ho conegui. Digue-li, fer-li resums, fer trobades. La trobada presencial d'avui és un gran èxit perquè ens comencem a retrobar. Nosaltres a nivell de la federació, des del mes de maig, que estan començant a fer trobades ja presencials de les associacions, però realment el que ha sigut el que ens ha mantingut connectats ha sigut els Zooms, els Teams o tot el que hi ha. La videoconferència ha sigut el millor. També ha donat peu a que hi hagi molt més participació. És a dir, just abans de la pandèmia ens plantejàvem les associacions com podíem fer que els empresaris veiessin la necessitat d'estar en una associació. Jo crec que hem tingut un pràcticum durant la pandèmia que ha sigut demostrar el que pot arribar a fer estar en una associació. El fet de poder arribar a tothom i compartir i coordinar amb ells i també seguir una miqueta el coixí dels plors, perquè els drames han sigut molts durant la pandèmia, no només a nivell personal de pèrdues de vida, sinó a nivell emocional i a nivell de negocis.
les pèrdues en els negocis i els tancaments d'empreses han sigut... Sí, bueno, sentíem les dades d'ocupació i de tal, de tenir aquest trasllat, però intentem donar-li una mica la volta. Tot això ha obligat a reinventar moltes empreses, o a reconvertir-se, a buscar altres maneres de seguir. Ens pots explicar algun cas d'èxit o d'exemples? Aquí el que ens hem trobat és que ja el sector de la restauració de per si, sempre, per exemple, el tema del servei a domicili és una cosa que... Jo soc un restaurant, no em dedico al menjar a domicili ni al take-away. El fet és que s'han tingut que reinventar per aquí, és a dir, els sistemes, els establiments estaven muntats per un tipus d'activitat i s'han tingut que reconvertir tots per poder obrir i poder sobreviure, perquè mentre teníem el personal en ERTE, sort dels ERTEs, els autònoms són els que s'han tingut que multiplicar per molta gent per poder continuar amb el negoci, fer bullir l'olla perquè les factures continuaven caient. Per tant, el canvi més paradigmàtic és que un element que era el take-away, el menjar per emportar, que era una activitat que no es preciava, i aquí també hem d'agrair que els ajuntaments catalans tots es van posar a tiro per facilitar que els negocis poguessin fer aquest canvi d'activitat sense demanar-los res. Per què? Perquè la necessitat ho cridava. Igual que això, el tema de les terrasses. Sense l'ampliació de terrasses, molts negocis és que no haguessin pogut sobreviure. En aquest sentit, la relació público-privada, la relació amb l'administració, creus que ha estat a l'altura? A veure, amb el tema dels ajuntaments respecte d'aquest tema, indiscutiblement que sí. Hem tingut la sort que hem pogut compartir i són els que primer veien la situació que s'estava desenvolupant. És a dir, la Generalitat governa des de Barcelona i és el que ens hem trobat totes les diferents federacions que estem a Catalunya, Girona, Lleida, Tarragona, nosaltres mateixos, que és que es legisla tenint en compte la urbe, la ciutat. No es té en compte el territori. Hi ha realitats molt diferents, no? Llavors, clar, quan estàvem plens amb els confinaments municipals, després comarcals, que tanquin, que diguin que, o regions sanitàries, que et diguin que no te'n posen a Sitges, els de Barcelona, perquè arriben fins als túnels, a Sitges no li va que només puguin anar els de Sitges. Per tant, podien estar tancats que no hagués passat res. Els del Berguedà, activitats de natura, si no poden anar els de Barcelona, la gent de Barcelona, a fer activitats de natura, per què tinc oberta l'activitat de natura? Totes aquestes coses fan que la crítica hagi estat durant la pandèmia que les decisions es prenien des de la gran ciutat. No es tenien en compte les opinions del territori, perquè el territori podem dir que ha apretat perquè les decisions es canviessin. És a dir, tots els municipis, tots els consells comarcals, tothom demanava canvis, però aquesta era la situació. Sí. Anem a fer una mica el canvi de volta i mirar-ho des d'un punt de vista més des de la ciutat, més el tema de la destinació de Barcelona i els viatges d'empresa, que clar, depenent d'un públic internacional, són també els que es redueixen a zero. Quan es va suspendre el mobile tots pensàvem que això no podia ser i quan va passar que realment la cosa anava en sèrio. Quina és la visió que veus? Sembla que es va animant, l'Smart City que s'ha fet aquesta setmana ha anat prou bé. Quin és el programa que tenim endavant? Sí, si me permitís, os contesto en castellano porque me siento más seguro. Bueno, pues efectivamente la cancelación del mobile fue el pistoletazo de salida, que en ese momento todo el mundo se llevaba las manos a la cabeza, pero que están locos, ¿qué hacen, no? Y menos mal que lo hicieron porque fueron visionarios, porque si hubiese tenido lugar el Congreso, las consecuencias hubiesen sido terribles. Pero también el mobile, este año 2021, en una edición mucho más pequeña, obviamente, ¿no? Porque las circunstancias son las que son, tuvo lugar y hubo alrededor de 20.000 visitantes, con lo cual, pues bueno, fue como también otra vez el pistoletazo de salida, ¿no? Que bueno, que la actividad vuelve. Obviamente nuestro sector es un sector que depende mucho de muchos países, sector muy internacional, ¿no? Situación asiática o la situación americana, pues un congreso como el Mobile le afecta muchísimo. Pero ahora no quiero hablar del pasado, sino del futuro, porque estamos muy optimistas. Es decir, la programación que hay para Barcelona 2022 y adelante es excelente. Obviamente,
el mes de febrero va a ser un poco el que nos va a enseñar cómo va a ir las cosas, porque tenemos el ISE, Integrated System Europe, a principios de febrero, que ayer justo el CEO anunció que ya tienen 700 expositores confirmados, que será una exposición grande, y que calculan mínimo unas 40.000 personas. Ojalá sea así, ¿no? Me parece valiente por su parte no hacer ese statement, pero bueno, ojalá sea así. Y luego al final de mes de febrero, el Mobile, perdónate que esto está, y justo la semana pasada en Sevilla vi a John Hoffman, que es el CEO también del Mobile, y lo vi también muy optimista. Él ya no se quiso mojar tanto, ¿no?, de cómo está la situación, y me parece bastante inteligente. También la semana pasada tuvimos la visita de la Sociedad Europea de Cardiología, que tienen su congreso en agosto, finales de agosto del año que viene. Son habitualmente unos 30.000, 33.000. Diría que es el congreso de referencia a nivel médico, y ellos calculan con la mitad de la gente, pero explicaron un poco lo que va a ser bastante la tendencia, ¿no? Que ellos van a hacer la parte presencial, como siempre, con su exposición, etcétera, y van a hacer la parte digital, los famosos híbrido que se habla ahora, ¿no?, que nos estamos todos enterando de cómo funciona todo esto, pero la harán desde Barcelona, es decir, harán unos estudios y harán todas las transmisiones desde allí, con lo cual pues todo tendrá lugar en Barcelona y será accesible para todo el mundo que quiera asistir. Dicho esto, bueno, pues son congresos de referencia, pero en general la actividad se está notando mucho, ¿no? Estoy teniendo muchísimas peticiones. Yo estaba preocupado por la parte corporativa, porque la parte corporativa, las empresas han aprendido con la pandemia que haciendo las reuniones virtuales les ahorra muchísimo dinero, ¿no? Sus reuniones de empresas, sus reuniones de estrategia, sus reuniones de ventas. Pues, tengo un buen conocido de Cisco que han hecho un evento virtual de 350.000 asistentes, todos conectados a través de una plataforma fuerte que tienen. Y claro, él me decía, ¿para qué tengo que montar ahora un evento, una reunión de miles de personas, no sé dónde, billetes de avión, alojamiento, etcétera, etcétera, cuando lo puedo hacer online? Y claro, pues obviamente el argumento es de peso si miramos los costes. Pero luego el debate está también en realmente queremos estar toda nuestra vida haciendo las reuniones virtuales. ¿Vosotros cuando planificáis y trabajáis, creéis que esta es una tendencia que está para quedarse? Es decir, ¿los encuentros virtuales van a seguir o va a encontrarse un equilibrio entre...? Hombre, va a ser un poco la tendencia a corto o medio plazo seguro. Y yo diría que también a largo plazo. Estuve en septiembre en Ginebra en un evento que se llama Association World, que reunimos 30 asociaciones. Asociaciones son los que organizan los congresos. Y la jornada fue pues un poco sobre cómo será el futuro. Primero, por un lado, cómo ellos lo ven, y también pues nosotros también que nos digan cómo ven que deberíamos ser nosotros en el futuro, ¿no? Y obviamente hay que tener en cuenta que el Congreso, para muchas asociaciones, es la fuente de ingreso más importante del año. Y no puedes ni mucho menos hacer los mismos ingresos virtualmente que presencialmente, ni el sponsorship, ni el registration fee y muchas otras cosas. Pero obviamente, al no poder atender mucha gente, pues se ha de hacer la parte digital también, que es muy costosa, perdona, es muy costosa porque es decir, hay que hacerlo muy bien y hay que invertir dinero para que funcione, porque tiene que funcionar. Estuve en el Congreso de ICA hace poco en París y querían conectarse entre diferentes hubs y eso falló i claro... Els seus riscos també fer les coses d'una manera virtual. Llavors potser que al futur, en aquest 2022-23, que estem parlant en un futur més proper, es parli més de congressos d'un tamany més petit, el Mobile seria una altra cosa, no? I en aquest sentit, quina relació es pot establir o quin potencial creus que hi ha entre que seria la ciutat de Barcelona com a ciutat atractora de congressos i el territori que l'envolta i les ciutats i pobles que l'envolten? ¿Es que aquí hay un filo de negocio? Sí, absolutamente. De hecho, para mí uno de los mejores momentos en los años que llevo en el Convention Bureau fue la unión de los dos Convention Bureau. A mí, yo vengo de la empresa privada, yo estaba en Sanofi organizando congresos y cuando veo que hay dos Convention Bureaus, uno de Barcelona y uno de la provincia de Barcelona, yo sí fui el primero que no lo entendí.
Y hemos vivido experiencias, ¿no?, en algunas ferias como AMEX, etcétera, que un cliente se ha reunido con la persona del Province Convention Bureau y luego con nosotros y no entendía nada, ¿no? Porque al final, desde la visión internacional no se entiende mucho, ¿no? Esto, y la verdad es que un proyecto fantástico, que ya tú has dicho 4, pero es que en el 22 entramos en el 6º año ya, que empezamos en 17, así que yo creo que está muy consolidado. Y obviamente creo que el organizador de congresos, de eventos, quizás no tanto congresos pequeños, congresos regionales o algún pequeño nacional, obviamente sería fantástico poderlo hacerlo pues fuera de la ciudad de Barcelona. Yo veo mucho potencial en la parte corporativa, porque yo creo que también el tema de hacer reuniones, de hacer eventos, se tiene que convertir mucho más en una experiencia. Yo creo que el contenido es una parte, que es importante, lógicamente, pero luego es una experiencia. Barcelona ha sido muy fuerte en reuniones que han repetido mucho en la ciudad. Y justo ayer tuve una reunión con una agencia de Madrid que me decía, oye, tenemos que hacer una reunión de 500 personas y ya hemos ido, el cliente ha ido no sé cuántas veces a Barcelona, ¿hay algo cerca? Y ahí es donde está el potencial, porque obviamente, pues sí, propusimos un montón de cosas, no muy lejos también, porque el tema de luego las logísticas, las distancias, pero yo creo que eso nos da mucho más valor añadido, esa colaboración, porque ahora no solo hablamos de la ciudad, podemos hablar de muchísimo más. Y estoy convencido que una de las tendencias será esa, ¿no? Experiencias, que en Barcelona obviamente ciudad las hay, pero hay muchísimas, y siempre lo he dicho en muchos foros, ¿no? Yo cuando hemos hecho la unión, y me da hasta vergüenza decirlo, ¿no? Yo no era ni consciente de todo lo que había fuera de la ciudad de Barcelona enfocado al maíz. Y como hemos hecho muchas visitas, el propio equipo para conocerlo, por un lado la vergüenza de no haberlo conocido antes, que debería haberlo hecho, pero por otro lado, viendo el potencial que hay, ¿no? Aquí estamos hoy, que este es un lugar que perfectamente puede acoger algunas reuniones de las que nos pueden pedir. Sí. Y yo no he tardado, bueno, el tráfico de la mañana, pero a mí no me ha costado mucho venir aquí. Y yo creo que hay que cambiar, nosotros también tenemos que hacer el trabajo de cambiarle un poco la mente al organizador, oye, porque claro, dicen Barcelona, yo quiero Barcelona, digo, pero es que a media hora o a 45 minutos, si a no sé cuántos destinos que vais, estáis 1 hora y media en el coche para ir del aeropuerto a la ciudad, en Chicago, en París o Londres, pues ir de aquí a Mataró, a Terrassa o lo que sea, ¿no? Por decir unos ejemplos que me encantan todos, es fácil y yo creo que aquí és un poc el trabajo, però hi ha potencial, por supuesto. Val. Després de tot el que ha passat amb el sector turisme es planteja un punt d'inflexió, no? Amb el que s'ha viscut, amb la crisi. Cap a on creieu que canviarà molt? Hem d'aspirar a tornar a la situació de 2019? Abans parlaves de la regulació d'aquests espais, o sigui, hi ha escenaris que han canviat. Què creus? Com en sortirem d'aquí? Quin panorama? Jo crec que el turista que teníem abans ja no tornarà. Vull dir, és un turista que ha viscut una pandèmia, no? I que per tant doncs, és més exigent també amb una sèrie de qüestions que abans no es plantejaven, com pot ser la seguretat, la higiene, la flexibilitat, també l'adaptabilitat, i per tant ara ens trobarem amb una nova demanda, no? Turística, i en aquest sentit hem d'estar preparats, hem de ser competitius, hem de comptar amb tot el coneixement que puguem per poder fer front a les noves estratègies que ens marcarà el futur. I en tot cas jo crec que hem de fer també una actuació proactiva d'anar a buscar el turista que volem, no? I és un turista doncs, també responsable, conscienciat, sostenible i capaç realment de gaudir de l'experiència. Abans ho deia Christoph i tenia ganes d'interrompre, però no ho he fet. Podeu fer-ho, no us ho he comentat, però podem establir un diàleg perfectament. Deies lo de París i de Londres, realment és que on et trobes un territori que en 2 hores et plantes a tota una diversitat territorial, cultural, paisatgística, no? Molt interessant i en menys de 2 hores. No? Per tant, tenim una destinació que és molt atractiva i que ha de ser atractiva per a aquest nou visitant que segurament ens trobarem a les portes ja de la recuperació. Sí, jo estic d'acord amb el que diu la Soler. El que hi havia abans de la pandèmia, el turisme que teníem, no és el que tindrem a partir d'ara. Ens hem de
durant la pandèmia ens hem intentat, ja hem començat a canviar el xip, però tenim unes estructures, venim d'un 2019, que si és la nostra referència ens equivocarem. És a dir, no hem de tendir a el mateix que tenim el 2019. Hem d'evolucionar i el propi sector està començant a evolucionar. És a dir, els plantejaments que estan fent a nivell de restauració, a nivell d'allotjaments, és disruptiu, estan canviant. Ara d'aquí poc començarem la nova llei de turisme, que serà un canvi. És a dir, és una llei de fa 10 anys que l'hem d'actualitzar. L'hem d'actualitzar en una situació post-pandèmia, que aquest ha sigut l'element que ha fet el clic per poder començar a treballar-hi. Però quan dieu un canvi de turisme, voleu dir de la procedència dels turistes? Voleu dir de les estades, la llargada de les estades? És que aquí es barreja tot. Amb el tema de la procedència estem parlant del tema de la petjada de CO2, de la petjada d'aigua, el tema dels preus dels bitllets dels avions, que... Pot ser una indica que hauran de pujar, tot això canviarà, tot això canviarà. Com diu la Sole, el turista que ve o el que comença a venir ja va amb ja és d'un altre tarannà. És a dir, allò que tothom podia agafar l'avió i anar-se'n on fos, això canviarà completament. Per tant, i també a nivell de congressos, estem parlant d'un radi d'influència més propera, més d'un turisme local. Jo crec que la sort que hem tingut ha sigut que la pandèmia el que ens ha portat ha sigut que la gent ha descobert el que tenia al costat de la porta. Això sempre agafàvem un avió i ens anàvem a la Quinta Forca, però realment el del costat no ho coneixíem. I ara la gent, després hi ha les massificacions que està explicant la Sole. I després ja es deriven altres problemes. La gent ha descobert el país que tenim i la grandesa que tenim. Llavors, clar, s'ha de regular. Són regulacions que fa 18 mesos ni ens havíem plantejat puntualment a Montseny per la Castanyada o per la Mona s'havia de regular l'accés, però ara ens trobem que s'ha de regular tots els caps de setmana, tots els dies. Clar, són canvis. Sí. No, i per això també a nivell d'hotels o d'estructura turística, la cosa més urbana i la que depenia més d'un turisme internacional és la que està patint més. Llavors creieu ara que ara hi parlava de les expectatives per l'any que ve, que n'hi ha unes quantes, que la cosa anem a més, o sigui, la lliçó està presa. No puc evitar preguntar-vos pel passaport Covid, crec que hi ha bastanta unanimitat, però una mica que m'analitzeu la situació. En el cas de nosaltres estem des del mes de gener que vam plantejar ja la necessitat de crear un passaport, quan la vacunació acabava de començar. Per què? Perquè el mes de gener, nosaltres com vam plantejar-ho, el sector de la restauració i els hotels, primer que els hotels teníem, el 75% dels hotels del país estaven tancats el mes de gener. La restauració no podíem obrir només uns horaris determinats i servei a domicili i podíem venir a recollir el menjar. Tot això què ha fet? Doncs que des del primer moment, que si PCRs, que si tests d'antígens, el que hi hagués per poder continuar treballant. Ara estem tots que podem obrir el 100%, però estem veient tot el que està passant a Europa, que alguns països els no vacunats els fan de quedar a casa, a Alemanya avui mateix ha sortit ja que a determinats llocs, segons el repunt, ja la gent que no estigui vacunada no podrà sortir. Des de l'estiu tenim que el passaport Covid s'està fent servir a França, Bèlgica, Itàlia, i aquí no. Nosaltres hem sigut els més restrictius a Catalunya i jo crec que anem ja una setmana tard perquè ja hauríem de començar a treballar amb el tema del passaport Covid. Passaport Covid per què? Perquè si no ens trobarem que tenim els àpats d'empresa i els àpats de Nadal i d'un dia per l'altre el que no pot ser és que passem a que ens redueixin aforaments, canvis d'horaris, tornem una altra vegada, a més és un sector que ara estem amb el tema dels famosos ajuts de solvència, que avui és l'últim dia per inscriure's, tothom està amb por, perquè clar, molts estan esperant que tenim aquests ajuts per continuar, perquè el tema dels ICOs i la canibalització que ha fet l'empresari per poder sobreviure l'ha portat a que el futur no el vegi i si les restriccions tornen, encara serà més complicat i endavant. Com a Convention Bureau, que esteu en contacte per atreure congressos i events internacionals, la imatge de Barcelona, de l'entorn de Barcelona com a lloc, com a emplaçament, com a gestió, quina diries que és? És a dir, el posicionament continua sent bo? Pel que dius de programació que teniu, sembla que es manté la destinació. Bueno, también hay que ser honestos, ¿no? Que el trabajo para el año 2022 se hizo... Los Convention Bureau trabajamos, ¿no? estratégicamente cara al futuro, con lo cual... Pero sí que algunas cosas, ¿no? Y obviamente cuando empezó la pandemia, pues se hizo mucho trabajo de intentar convencer al cliente de no cancelar, sino aplazar.
Y eso también pues, ha llevado que el calendario del año 2022 va a ser muy bueno. No, Barcelona, vamos, a nivel internacional sigue teniendo ese atractivo que tiene, ¿no? Lo hemos vivido en muchas reuniones virtuales, que eso sí que nos ha ayudado a poder hablar con clientes de Estados Unidos, en donde sea, y todos, no, estoy ya contando los días para volver a la ciudad. Y de hecho, ¿no? El 30 de noviembre empieza la IBTM, que es un poco la feria de referencia, ¿no? De nuestro sector del maíz. Y bueno, la cantidad de gente que me escribe y dice, oye, ya estoy contando los días para volver, yo creo que ahí está. Y el reto que tiene, ¿no? Por lo que ya se ha hablado mucho aquí, ¿no? Que creo que aquí nosotros podemos poner nuestro granito de arena en el tema de la calidad del turista, ¿no? Yo creo que es indiscutible, ¿no? El turista maíz, ¿no? Es que no me gusta ni llamarlo turista, si la verdad os digo yo. Sí que es verdad que tiene que ver con el turismo, sí. Sí, y yo creo que aquí aportamos muchísimo. Molt bé. Abans no has pogut acabar d'explicar, però el tema de la certificació, de les certificacions per caminar cap a Quedell, no? Un turisme de més qualitat, que això implica un turisme més sostenible. En aquesta línia ja esteu treballant intensament. Sí, la Diputació de Barcelona, de fet, en col·laboració estreta amb l'Ajuntament de Barcelona i l'Instituto Turismo Responsable, ITR, hem treballat amb el tema de la certificació Biosphere. Des del 2017, de fet, la Diputació té la certificació Biosphere, des del 2019 la certificació Gold, que vol dir que és una institució que treballa activament per transmetre la cultura a les empreses i als serveis turístics i als ens comarcals d'agafar el compromís, no? de certificació de turisme responsable i sostenible. Però no ho hem fet sols, ho hem fet amb els ens comarcals i amb les més de 600 empreses que adquireixen aquesta certificació i comencen a treballar tota aquesta línia. I de fet la certificació Biosfera està molt present en el cercle perquè oferim facilitats a les empreses perquè puguin adquirir aquest distintiu. Amb això la FIR també és una aposta. Molts dels gremis que tenim dintre de la província de Barcelona han treballat amb el certificat Biosphere i promouen entre els seus associats el fet de tenir aquest distintiu. A més, ara ens trobem que s'està tramitant, durant la pandèmia s'ha tramitat la llei contra el malbaratament alimentari, que és un altre tema que ens preocupa molt, i ara estem treballant amb la guia contra el malbaratament aplicada als restaurants, perquè el tema del malbaratament va molt relacionat i la veritat és que s'ha de fer un canvi també de xip, tot i que la cuina catalana és una cuina ja de reprofitament, ja de per si, doncs s'ha treballat molt i el tema del Biosphere creiem que és bàsic per poder tenir una diferència respecte a altres territoris. I això la pandèmia també ha fet un accent, no? És a dir, si abans era important, creus que ara es valora més? Sí, a veure, el tema de les mermes en restauració o a l'hoteleria sempre s'ha tingut en compte i ara més, perquè ara es mira fins a l'últim cèntim. Escolteu, a mi m'agradaria també, si hi ha alguna pregunta per part del públic o si us interessa algun tema més en concret que poguéssiu intervenir, veiem una mica més focus, però si hi ha alguna pregunta havíem comentat que es podia intervenir. De tota manera, tenint-nos a vosaltres els tres aquí, ja n'hem parlat una mica, però la col·laboració público-privada en el vostre sector... Nosaltres des del primer dia, tant amb ajuntaments com amb la Diputació de Barcelona, des del primer dia hem estat treballant. Quan va sortir el tema dels fons Next Generation, des del primer dia, no només a través de la Federació, sinó a través de PIMEC, nosaltres formant part de la patronal de PIMEC i de PIMEC Turisme, i hem estat treballant estretament amb Diputació de Barcelona i amb Ajuntament de Barcelona amb el desenvolupament de projectes, presentant enquestes en el sector per saber exactament què és el que calia i on s'havia d'incidir precisament. I sou optimistes en que aquests fons realment arribin en aquestes empreses, que les empreses participin? Abans comentàvem de la dificultat que hi ha en el dia a dia, a més a més. Si hem de tenir en compte des de la tasca que s'està fent des de Diputació per arribar als ajuntaments i els ajuntaments que arribi després en el sector, sí. Ara, si ho veiem en un nivell macroeconòmic, és a dir, tenim uns fons generats a través de la Generalitat que ens puguin arribar a l'empresariat, és molt complicat. Ara, tenim la sort que amb Diputació estem treballant des del primer dia i sabem que la voluntat de Diputació que això es vagi escalant en el territori. Es veu com una cosa, uns ho veuen com a gran manà que caurà per tothom
I realment no és així. És a dir, no és la gran manà que tothom hi tindrà accés. És a dir, no és la salvació del sector. Només uns quants hi podran accedir. El que passa, perdona, Daniel, que l'impacte en el territori és evident. Sí, està claríssim. Vull dir, en el moment, si per exemple el projecte de vies blaves, espais naturals, en el moment que nosaltres siguem capaços de generar uns espais que siguin atractius, farem atractius als territoris, generarem ocupació, generarem activitat econòmica i això té un benefici directe a les empreses i al sector econòmic del territori. Aleshores, en quant a aquest aspecte, sí. El que passa que les empreses es pensen totes les activitats, tots els negocis que poden accedir als fons. I no és així. No és així. És a dir, gaudiran de com s'aplicaran, en el cas de les vies verdes, però això, al final, el territori és el que acabarà beneficiant-se, està clarament. Indirectament es beneficiarà dels fons, clar que sí, però no tothom pot accedir als fons. Nosaltres, en tot el tema de la participació, d'organització de congressos, el fet que hi hagi els fons i que hi hagi una major activitat empresarial és evident que té una repercussió en el vostre sector. El Consorcio de Turismo de Barcelona es un consorcio público-privado, ¿no? Con lo cual el modelo de éxito está contrastado, ¿no? Y además es que el MAIS, sin la colaboración pública, es decir, claro, la parte privada obviamente está muy implicada en la organización y además un congreso, pues entre que se ha de hacer en sitios que son mayoritariamente la parte privada, pues, pero que sin las instituciones, sin el ayuntamiento y sin la diputación, etcétera, pues sería absolutamente imposible, ¿no? Con lo cual, el tema de los fondos, bueno, ya es otro tema, ¿no? A ver cómo luego el MAE se puede beneficiar, pero yo creo que en general tiene tal vital importancia, ¿no? Que llegue al sector. Y yo siempre ahí, déjame ese lobby de nuestro sector, ¿no? Que sigue faltando todavía, creo que ese reconocimiento, ¿no? Que existe este sector, que no es simplemente turismo, ¿no? Porque se vio, ¿no? Con la pandemia y cuando se empezaron a hablar de ayudas, las necesidades, pues quedó un poco en el olvido y muchos miembros nuestros no decían, pues, ¿qué podemos hacer, no? Y yo creo que no hay discusión de la necesidad de vitalidad de este sector para la economía y para muchas otras cosas, sino que este sector necesita mucha ayuda, porque claro, sin absolutamente nada de negocio durante tanto tiempo, pues imaginaros cómo està. Perquè és un sector que és una indústria, no? Vull dir, tot el que genera la repercussió. Además es que nos olvidamos, nos gusta hablar siempre del impacto económico, ¿no? El mobile ha traído 500 millones a la ciudad. Y claro, el ciudadano dice, ¿y a mí? ¿Y a mí cómo me ha tocado? ¿Qué me ha llegado de esto, no? Y seguramente algo le habrá llegado, pero deberíamos comunicárselo mucho mejor. No solo hablar del impacto económico, sino de muchas otras cosas, ¿no? El mobile ha dejado en la ciudad proyectos infinitos, ¿no? Somos uno de los hubs europeos de startups más importantes, pues gracias al mobile también, ¿no? Y yo creo que se ha hecho una intervención quirúrgica con tecnología 5G en el mobile del 2019 desde el hospital clínico transmitido y ahora se está utilizando mucho esta tecnología para, pues eso al ciudadano hay que explicárselo, porque si no se lo explicas, pues nunca entenderá que va más allá de que han traído tantos millones y que ve no sé cuánta gente con el badge colgando paseando por la ciudad, no. És mucho más. Clar, i que no és només això, no? La gent que participa en el mobile segurament tornarà a la ciutat, segurament es mourà fora de la ciutat, tornarà amb la família, és a dir... Y ahí sí que tenemos que hablar de turismo, ¿no? Porque claro, evidentemente el atractivo de la ciudad es claro que los congresos llevan a que la gente o venga antes o venga después, o se quede más tiempo, o vuelva a venir con familia y amigos. Y claro, por ejemplo, el cliente del mobile pues es un cliente muy interesante también para la provincia de Barcelona, porque como ya han venido tantos años, pues ya la familia y todo eso ya lo habrán visto no sé cuántas veces, ¿no? Con lo cual, pues oye, ahí promocionar, ¿no? Oye, vete un poco aquí, vete un poco allá y ahí tienes cosas maravillosas, ¿no? Molt bé, doncs no veig massa bé si... perdó. No sé si... No, bueno. Sí. Però jo crec que el sentirem, si no ja repetiré la pregunta. La pregunta és, o reflexió, creiem que en tota aquesta temàtica que hi ha de l'ampliació de l'aeroport de Barcelona, de rehabilitar
de descoordinació de cara a l'exterior i estem parlant i se'ns omple la boca de turisme de qualitat. Creiem que aquests factors ens beneficien? I no és una pregunta molt directa, però sí que ja en coneixeu. Gràcies. Una reflexió general Yo también te quiero, de la Martí. situació. Yo también te quiero, Martí. Ya lo sé, por eso te lo he hecho. Estem en família. No, no, està clar. No, home, tots tenim opinió i mira, ja m'hem posat en el català. Tots tenim opinió i Ens tenim que mullar, ens tenim que mullar. Home, pues jo crec que és indiscutible, no? que aquests projectes pues, per al desenvolupament de l'economia, etc., per al nostre sector, per tots, són projectes importants i que a més donen peu a creixements, etc. Jo personalment no estic gaire content amb com s'està gestionant això i no tinc cap por de dir-ho perquè és una opinió personal i que a mi m'aniria molt bé per fer la meva feina tenint pues, tots aquests projectes a la ciutat. Però també, ara soc una mica més diplomàtic, entenc el debat, la discussió pues, per l'altre costat, però si jo m'he de mullar, pues, endavant amb tots aquests projectes perquè els necessitem segur. Sí, Daniel, si vols pronunciar o passem a la següent intervenció. Estic completament d'acord. A més, com a membres de PIMEC, ja crec que el president Antoni Cañete ha sigut molt clar durant tots aquests mesos i creiem com ell que això s'hauria de tirar endavant perquè és vital per pensar en el futur. Si em permets, és que si no, aquests projectes es faran en altres destinacions i tornarem a quedar enrere una altra vegada. I això s'ha de tenir en compte també. La dinàmica de l'economia té una repercussió directa en aquest sector, evidentment. Doncs amb aquesta reflexió i aquestes opinions de cadascú perfectament compatibles i absolutament, evidentment, respectables, moltíssimes gràcies per la participació a Soledad, Bravo, Daniel Braser i Christoph Tesma. Gràcies a tots. Gràcies.